Mira, primer nom de l'agrupació, agrair la vostra presència avui aquí, aquesta doble audició de sardanes. Estem molt contents que ens pugueu acompanyar. D'altra banda, felicitar l'agrupació sardanista d'aquí a Ripollet, el seu treball constant, sempre promocionant la sardana, les audicions, els cursets, el programa de sardanes que fan també a Ràdio Ripollet. I ara és un moment especial perquè el president de l'entitat, el bon amic Pere López, que el tenim entre nosaltres, de part del Pere i de tota la família del Pere, en memòria de la seva mare, que molts de vosaltres, els de Ripollet, segur que la coneixíeu, que ens va deixar al setembre, amb 80 anys, i ella des dels 7 anys, sempre al capdavant, sempre de la sardana, defensant-la, i ja ha transmès tots aquests sentiments també d'estimar el país, de la sardana. Llavors en Pere, a mostra d'aquest afecte, li va voler fer aquesta sardana que l'ha escrit el compositor Martí Fontclara. Em sembla que el tenim, jo l'he vist. Martí, vine. Cap aquí. Un aplaudiment. Ha escrit una sardana per la mare d'en Pere, que segur que des del cel segur que està ben atenta i ens escoltarà i ens veurà com la ballem i ens criticarà si ho hem fet bé o no, que es diu Mare, Mare, de Martí Fontclara, i la cobla que l'estrena, la Jovenícola de Sabell, que estem molt contents.